Si avui en dia les espardenyes es poden veure tant al camp com a les passarel·les de moda, és gràcies a l'empenta i la tradició d'un negoci del barri gòtic. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Avinyó número 7, davant d'un negoci que des de 1940 és el paradís de les espardenyes. La Manual Alpargatera va ser el primer negoci on es van fer espardenyes de moda a la història. Abans de la Manual, les espardenyes eren només per treballar pel camp o per l'ús tradicional. El 1940, el matrimoni Oliver, amb la idea de la senyora Emília Martínez, que va ser qui se li va ocórrer això, de transformar les espardenyes a un nivell superior, van adquirir un petit local, un taller d'espardenyes al carrer Brosolí, i allà van començar a fer espardenyes amb talons, amb brodats, amb diferents dissenys, per poder encaixar amb la moda, diguem, d'aquells temps. Ja el 1941 van decidir vindre cap aquí al carrer Avinyó, on estem encara ara. Durant molt de temps van ser els únics que van fer espardenyes d'aquestes característiques. Era una cosa molt novedosa a l'època, molt atrevida. De fet, ho van fer en solitari pràcticament fins als anys 70, on ja altres van començar a fer també espardenyes amb taló i se li va donar una empenta gran internacionalment. Però aquí va ser on va començar tot això de les espardenyes de moda. La Manual Alpargatera no és només una icona de la ciutat, que la gent de fora la veu, sinó també és un referent dintre del món de l'espardenya. Això ho sabem, no només per la seva qüestió històrica, sinó perquè mantenim, diguem, la flama d'una artesania i mantenim sempre uns criteris que ens mantenen en el camí, diguem, traçat des d'un principi, que busca l'equilibri entre innovació i tradició, entre artesania i creativitat. Per nosaltres és molt important mantindre el taller obert aquí al públic perquè es pugui veure, perquè és una manera d'ajudar a preservar l'interès de la ciutat per l'ofici, al temps que nosaltres preservem l'ofici per la ciutat. Ser un comerç emblemàtic és un honor i és un pes, evidentment. Hi ha coses que potser necessites canviar i és molt difícil. Nosaltres hem estat fent uns grans canvis. Nosaltres avui en dia ens definim com una start-up de 80 anys perquè realment hem hagut de fer molts canvis per intentar poder seguir sent els mateixos, per adaptar-nos als temps i a la competència amb el que ens han posat aquí al voltant, però sempre mantenint les nostres essències intactes. Volem canviar, sí, però no volem deixar les nostres arrels. I això, evidentment, a vegades té un cost. Una evidència de que hem fet les coses bé durant molt de temps, penso que és el reconeixement que hem tingut internacionalment i la quantitat de personalitats que han vingut aquí, i no només que han vingut, sinó que ens han recomanat. Aquí ha vingut gent, una quanta gent, amb la nostra targeta a la mà dient: mira, saps qui em va donar aquesta targeta? Jack Nicholson. I em va dir que si anava a Barcelona tenia que vindre aquí. Això són gent que han sigut bons clients i que ens han recomanat i que els altres han vingut per això, no? Això per nosaltres és un honor, i que vingui aquí Jean-Paul Gaultier i digui que som els millors perquè li fem les espardenyes al papa, vol dir que ell ho sap i que això són coses que sempre ens han donat molt orgull. La importància és fer les coses ben fetes, no pensant en un públic en concret, sinó en general, amb l'ofici, amb la qualitat nostra. Jo penso que tant la senyora Emília com el senyor Oliver estarien contents de veure l'evolució que s'ha fet, sobretot en aquests temps últims, perquè hem assegurat la pervivència d'un negoci emblemàtic, un negoci punter, original en el seu moment, i seguim intentant mantindre tant l'originalitat, la creativitat, la innovació, com la tradició i el saber fer que hem heredat d'ells.